primer lloc, gràcies a totes les veïnes i veïns que avui heu vingut. És trist que s'hagi hagut de fer una assemblea multitudinària, un comunicat i emplenar la sala de plens perquè l'equip de govern es replantegi les coses, però en tot cas, sort que ho heu fet i és senyal de la bona democràtica del barri i esperem que en prenguin nota. Aquest Ajuntament s'ha passat anys sense organitzar processos participatius i consultes populars i això acaba passant factura, perquè quan s'hi posen no saben per on començar. Mirin, la participació no pot començar quan el projecte ja ha acabat. Vostès han fet reunions amb diverses persones i tècnics, això és cert, però han sigut trobades que ni s'han tingut en compte les aportacions fetes pels veïns, ni tan sols s'ha aixecat acte de les reunions, ni qui hi havia ni què s'hi deia, és de res. Reunions informals per un projecte de més de 10 milions d'euros, un despropòsit total. I si això ens hagués sortit gratis, mira, mitja paciència, nosaltres hauríem perdut uns quants dies del nostre temps, però és que de debò s'han gastat 100.000 euros en elaborar un projecte sense haver-lo consensuat abans amb els veïns? Miren, en una reurbanització d'aquesta magnitud és quan queda clar quin model de ciutat volem construir en els propers 50-60 anys, quina mobilitat, quin verd urbà, quin veïnatge. I a la CUP ens hagués agradat molt poder participar en el debat de quin model de barri i de ciutat volem per les properes dècades. Però com la majoria de veïns, a nosaltres aquest projecte se'ns ha presentat tancat. No guanyem espai verd davant l'escola Bressol, no s'estableixen zones estratègiques d'aparcament de cotxes, no garanteixen si hi haurà un bus petit, elèctric, que garanteixi el transport públic i eficient i de qualitat, no aborden l'accés al parc natural, no diuen res de transició energètica, es perd permeabilitat dels paviments, no preveuen cap dipòsit d'aigües pluvials. I per què els demanem que s'abordin totes aquestes qüestions? Doncs per dues raons. Primera, perquè es tracta d'una obra a llarg termini i cal fer-la bé. No podem fer un projecte low cost que impliqui que periòdicament ens hi hàgim d'acabar gastant més diners que si ho haguéssim fet des d'un principi bé. Segona, perquè si incorporem criteris de transició energètica ens podrem acollir diverses subvencions que facin avertir el projecte. És a dir, es produeix la paradoxa que, podent-ho fer millor, pot ser que ens surti més barat. I finalment, una menció a les contribucions especials. Aquest és un tema que està generant molta angoixa, ja ho veuen. No tothom té aquesta capacitat d'estalvi. La majoria del barri és gent treballadora, gent que no té els diners que se li estan demanant, encara que es parteixi en 8 quotes. La resposta de ja ho trobarem, que hem sentit aquests dies, genera inquietud. Cal concreció de com es podrà pagar. I com és evident, tampoc podem permetre que ningú s'hagi de vendre la casa per poder pagar aquestes contribucions especials. En definitiva, els demanem que iniciïn un procés real de participació, no en reunions informals, sinó un projecte participatiu real, amb l'acompanyament de professionals. I un cop tothom hagi pogut dir la seva, un cop sapiguem tots els detalls, un cop s'hagi aclarit què i com s'ha de pagar, aleshores sí convocar una consulta i que el barri decideixi. I per tant, totalment d'acord amb el que avui ens han vingut a dir les veïnes i veïns, sí a la reforma i no a aquest projecte. Gràcies. Senyor Quintana.